Convé deixar les coses clares i és per això que l'assetjament sense precedents que pateix el nou govern de coalició per part de la patronal, d'amplis sectors de la magistratura, de la dreta i de la ultradreta, no s'ha produït mai abans des de la mort del dictador, ni tampoc aleshores. El nou executiu és el fruit d'unes eleccions democràtiques i no demoníaques, com alguns volen donar a entendre, unes eleccions exquisidament netes i fruit d'una majoria parlamentària. Ens trobem en un moment bastant preocupant. Hi ha moltes més coses com per a parlar-se'n sempre de l'amnistia i del procés. El nou govern ha de pensar en com reduir la pobresa infantil, ha de desenvolupar l'agenda social, ha d'abordar assumptes vitals com la vivenda, la precarietat laboral, el finançament autonòmic. Deixem-lo treballar i després ja veurem